Som a Igualada, a la Fira de Productes de Proximitat de Caprabo. Tenim aquí els productes, tenim aquí els consumidors, els elaborem artesanalment i Caprabo és una finestra molt bona per nosaltres. Portem ja 5 anys de recolzament al comerç local i al comerç de proximitat. Volem dinamitzar el comerç, volem ser al costat del producte de proximitat. Aquesta iniciativa de productes de proximitat és molt bona idea de poder promocionar els nostres productes. Tenim força incorporacions de joves productors, joves agricultors i ramaders, que estan aportant al sector maneres diferents i noves de veure el que seria la producció, apostant molt per la qualitat. Caprabo també exposa dins tots aquests productes perquè la gent els pugui comprar. Es compromet amb aquest productor i els garanteix aquesta comercialització de proximitat que és tan difícil sovint. Caprabo és de les pioneres en buscar aquesta interrelació entre el productor de proximitat que no pot arribar a unes grans superfícies fàcilment i en canvi ell dona l'oportunitat a una sèrie de botigues que no ha de ser a tota la cadena, que això és molt important. Doncs aquí a la filla sabem com elaboren els productes i el que nosaltres mengem. Donen a conèixer els seus productes. Els meus productes són melmelades artesanes, fetes en aliments de proximitat. Per exemple, aquí tenim una melmelada de maduixa que és feta amb maduixes del Maresme. Nosaltres fem unes elaboracions d'ametlla una mica diferents. És ametlla amb romaní, ametlla també en fem en curri, amb pebre. Som ramaders, tenim obrador propi, treballem només la nostra carn. A part que no hi posem cap tipus de conservant ni sulfit, és un producte molt fresc. Elaborem i entreguem el dia següent, o el mateix dia. La carn de ver, per exemple, és tendra, vull dir allò que és gustosa. Les pizzas Tarantino, per exemple, no sabíem ni que existien i les hem tastat avui. Un moment, la cervesa. Una pizza i una cervesa. El cava, la veritat que és molt bo. A Caprabo tinc una línia de productes de proximitat perfecta perquè així ens potenciem els productes que són d'aquesta comarca. Ja que tenim productes bons aquí, doncs que els podem aprofitar. Aquesta iniciativa de Caprabo pot afavorir també la continuïtat de productes de la terra, propis varietats que són autòctones de cada lloc i, a més, la possibilitat de gaudir d'uns aliments acabats de fer i fets aquí al costat. Molt bona acceptació, boníssima, la veritat, tant el corder com la formatge, com les botifarres, tot això ho agafen cada dissabte. I el client busca el producte perquè realment el troba que és un producte d'altíssima qualitat i això que és producte que l'identifica com a propi, no? de la seva terra. Per tant, és una acceptació fantàstica. I és molt important que una gran superfície com Caprabo recolzi les iniciatives que recolzin justament el comerç local.